Txelo Txakartegui és professora titular de Dret del Treball i de la Seguretat Social a la Universitat Pompeu Fabra. Ha fet recerca sobre discriminació de gènere i també de les persones LGTB o la discriminació múltiple. A més, ha treballat les eines legals de protecció com la tipologia de casos i les diferències entre cadascun dels col·lectius, lèsbic, transexual o gai. Explica'ns una mica la teua tasca d'investigació i recerca referida a temes d'igualtat entre homes i dones i també per temes d'orientació sexual. Bé, jo a nivell d'igualtat de gènere he intentat sempre, durant tota la meva investigació, fer, diguem-ne, mainstreaming de gènere, és a dir, intentar sempre veure les implicacions de l'àmbit laboral que tenen des de la perspectiva de gènere, no? Veure com afecten determinades regulacions, per exemple, últimament tot el tema de la reforma laboral, com ha afectat a les dones, doncs tinc algun treball en aquesta línia, però sempre des d'una perspectiva més integral, doncs sempre que he pogut la meva recerca ha estat vinculada també a veure l'impacte de gènere, no? De l'evolució normativa i de les normes que han anat sortint. I específicament he tractat temes de, sobretot, de racionalització d'horaris, després també d'igualtat d'oportunitats i de discriminació múltiple, quan concorren diverses causes de discriminació. I en l'àmbit de l'orientació sexual, doncs, sobretot vaig començar en l'any 2001 amb un treball quan va sortir la directiva de l'any 2000 sobre aquest tema, sobre que seria una directiva que abasta més causes de discriminació, però era la primera vegada que des de la Unió Europea s'afrontava aquest tema a nivell de directives. I a partir d'ahí, doncs, la veritat és que ja feia algun temps que estava tractant aquest tema i la directiva, doncs, va ser ja l'excusa, entre cometes, per acabar de fer un llibre al voltant d'aquest tema, de la discriminació del treballador per motius d'orientació sexual. Bueno, explica'ns un parell d'exemples, un que has posat ara, de com afecta, diguem, a la reforma laboral a les dones, que podria ser prou interessant, i també la diferència que hi ha en usos socials del temps en funció del gènere. La veritat és que la reforma s'està veient que impacta d'una manera més virulenta sobre les dones, no només en les dades de les quals disposem, que per cada home que surt del mercat laboral estan sortint dues dones, sinó també en múltiples aspectes que s'han tractat en la reforma, això té el que es diu un impacte de gènere molt important. És a dir, quan, per exemple, en la regulació del treball a temps parcial, sobre la possibilitat de que es facin hores extres, doncs, tenint en compte que moltes vegades són les dones, moltes vegades no un 80% de les dones les que ocupen aquest tipus de contracte precari, doncs això afecta molt negativament a les dones, perquè generalment una dona que està treballant a temps parcial és perquè no pot accedir a un treball a temps complet. I quan ja té una organització familiar determinada per poder afrontar aquest tipus de contracte, si t'avisen amb una setmana d'antelació de que facis hores extres, doncs moltes d'elles es veuen abocades a sortir del mercat laboral. Doncs, per una banda, el contracte temps parcial, però podríem posar molt més exemples de tot el que s'ha fet en l'àmbit de la conciliació, per exemple, amb la possibilitat de que l'empresari distribueixi un 10% de la jornada laboral com de manera unilateral, com ell vulgui, això afecta també molt a les dones, perquè és un aspecte molt relacionat amb el temps i bé, això té un impacte molt negatiu en relació a que qui generalment es fa càrrec de la cura dels fills i de les persones dependents són les dones. I quines són, com t'havia comentat, les diferències en usos socials del temps, com estaves comentant ara, en funció dels gèneres? Generalment, el repart del temps de la cura dels fills i de les persones dependents el tenen les dones. En aquest sentit, això condiciona moltíssim tot el que és el treball d'aquestes dones. Com diu l'OIT, l'Organització Internacional del Treball, en el moment en el qual tu flexibilitzes tots els aspectes relatius al temps, poses jornades laborals excessives, irregulars, desorbitades, tens la possibilitat com a empresari de canviar
les jornades, en el moment que una legislació promociona la flexibilitat des de la perspectiva empresarial, això té un impacte de sortida del mercat laboral de les dones. Al contrari, com succeeix en els països nòrdics, en la mesura que tu fas unes polítiques i que es traslladen a les normes family friendly, això té un impacte molt positiu en quant a les dones, perquè vulguem o no, fins que no s'accedeix a una corresponsabilitat real, i Espanya és un exemple, igual que altres països de l'entorn mediterrani, qui més actua en l'àmbit familiar portant la cura són les dones, i això és una realitat, i per tant, polítiques flexibles que es tradueixin a les normes perjudiquen molt més a les dones que als homes. Després, el que es refereix al tema de LGTB-fòbia, en la feina, m'agradaria que ens parlessis de quins són els, diguem, els casos més habituals, si hi ha protocols i si hi ha diferències entre els col·lectius, entre la lesbifòbia, l'homofòbia, la transfòbia... Els casos més habituals de discriminació tenen diferent tutela o els treballadors estan més protegits o tenen més possibilitats d'actuació depenent del moment en el qual succeeix aquesta discriminació. Per exemple, tenim actes de discriminació a l'entrada en el mercat laboral, també tenim durant la relació laboral i en el moment de la sortida, és a dir, en l'acomiadament. Quan és en l'accés al mercat laboral, el treballador està molt desprotegit, perquè generalment, davant d'una no contractació, el treballador no se sol ficar en una demanda judicial perquè simplement busca una altra ocupació. Però, malauradament, és un limbo jurídic, per dir-ho d'alguna manera, és un aspecte que queda molt poc tutelat pel treballador. Llavors, com es detecta aquesta discriminació? Pues en les entrevistes de treball, en el moment de la contractació fent preguntes totalment inconstitucionals, per una altra banda, però que se solen fer en relació a, inclús en qüestionaris sobre si tens alguna tendència sexual estranya. Jo això ho he vist posar en un qüestionari, en l'accés inclús a la funció pública. És veritat que ja fa alguns anys, però el que segueix una mica, ara l'administració menys, però l'empresa privada sí que segueix estant a l'ordre del dia que l'empresari pregunti per la vida personal de la persona, i això pot incloure maneres de preguntar una mica l'opció o l'orientació sexual de la persona també. Llavors, en el moment de l'accés, el problema que trobem, bàsicament és de no ficar-se en problemes o en líos judicials, perquè simplement el treballador opta per buscar una altra feina quan no ha sigut contractat. I durant la feina o al moment d'acomiadar-se, quines són les casuístiques? Durant la feina, la situació més problemàtica sobretot són situacions d'assetjament sexual i, en aquest cas, per orientació sexual a la feina. La veritat és que trobem casos tan procedents de la persona que té una posició jeràrquica superior al treballador, però malauradament també l'entorn de treball, aquí trobem casos del que es diu assetjament ambiental a la feina, el que moltes persones consideren fins i tot graciós, com fer acudits, comentaris entre masclistes, i perquè moltes vegades es barreja tot, no? Comentaris masclistes i en relació també a l'orientació sexual de les persones, fer acudits entre cometes de mariquites, coses d'aquestes que poden provocar una situació molt, molt incòmoda a la persona, fins i tot de molt estrès, i que a nivell de salut laboral és totalment inconcebible, perquè vulnera no solament el que és la dignitat de la persona, sinó també li provoca situacions que en alguns casos, encara que sembli impossible, poden provocar una baixa laboral, perquè la persona se sent molt agobiada en la feina per els comentaris dels seus companys. Clar, això s'uneix a que quan tu veus que a l'entorn laboral s'estan fent aquest tipus de comentaris, el treballador es pensa molt i molt dir públicament quina orientació té, perquè, clar, ja veu el tipus
ambient que a la feina li pot acarrear, no? El poder desvelar la seva orientació no ho fa d'una manera natural, ho amaga, i tot això és estrès, és situació d'angoixa, d'una situació que pot provocar fins i tot una situació de depressió, en fi, el que són els trets característics d'una situació d'assetjament laboral. Però seria una situació d'assetjament, perquè moltes vegades la gent pensa en assetjament, un assetjament diguem, directe a una persona en concret, això seria com un assetjament que es fa a partir de, diguem, de la denigració o d'un col·lectiu a partir de comentaris que en principi no van directament dirigits a aquesta persona, perquè és el fet de poder amagar-se i aquesta pressió de fet fa que d'alguna manera se la quedi l'homosexual o la lesbiana a dins perquè pot viure en l'armari. Això comentaves que també pot afectar a temes de salut laboral? Sí, sí, això afecta a això. En realitat, l'assetjament és una conducta pluriofensiva. Com tu dius, està afectant a temes de dignitat de la persona, produeix un atemptat a la dignitat com a dret, macrodret, que està reconegut en l'article 10 de la Constitució. És una conducta que pot incurrir en violacions del que és el principi d'igualtat i no discriminació, clarament, perquè moltes vegades això té una vessant purament discriminatòria, i també té aquesta altra vessant més propera al que és la vulneració de l'ambient de treball, de les condicions doncs, mínimes en la qual la persona té dret al desenvolupament de la seva feina. I en aquest sentit, l'empresari hauria de ser responsable de crear un ambient de treball lliure de tot aquest tipus d'entorn, no? Que pugui ser ofensiu, humiliant o degradant per la persona. Quin és el nivell de consciència i de treball diguem, dels agents implicats en aquest àmbit, com serien els empresaris o les patronals, els sindicats, o per exemple també tot el que són els comitès i els delegats de salut laboral. Això s'ha treballat? És un tema que estigui treballat o és una cosa que està molt, diguem, verda? Mm-hmm. Queda molt per fer perquè, clar, aquí, afortunadament, a partir de la Llei d'Igualtat del 2007, el que sí que s'imposa com a obligatori a les empreses és la creació, l'elaboració d'un protocol, sigui protocol, sigui codi de conducta, en fi, pot tenir diverses manifestacions, però un instrument, en definitiva, per lluitar contra les situacions d'assetjament a la feina. I llavors, el que se sol fer és no solament entre homes i dones, sinó estendre altres causes de discriminació. I jo crec que això és una dinàmica que s'està agafant molt, molt beneficiosa per intentar lluitar, crear una cultura de drets, no?, de les persones que és molt necessària. I en aquest sentit, aquest és un punt que la Llei d'Igualtat ha contribuït molt en la mesura que ho ha posat com a obligatori, la creació d'aquest tipus de codi. Faria falta alguna llei específica o alguna regulació que no fos llei específica per combatre la LGTB-fòbia? Per a potenciar-ho des del punt de vista no només ja d'atacar les discriminacions, sinó també de prevenir? Els instruments els tenim. El que passa és que sí que seria molt convenient, perquè aquest és un avantprojecte de llei que no va finalment veure la llum, que al igual que ha passat amb la discriminació d'entre homes i dones que tenim la Llei d'Igualtat Efectiva, la Llei Orgànica 3/2007, doncs l'haver abordat aquest tema a través d'una llei integral que contemplés no solament aquesta causa de discriminació sinó d'altres, doncs sí que és una assignatura pendent legislativament parlant. Però amb tot, l'Estatut dels Treballadors i les normes comunitàries ens donen les eines, això està clar i es pot reclamar davant d'una situació d'aquestes, no és que no es pugui, però aquí el fet de que la normativa nacional posi, en el que és la jerarquia normativa, posi una llei orgànica que protegeix aquestes situacions, doncs seria molt beneficiós. I després hi ha diferències entre col·lectius, és a dir, es discrimina de manera diferent a gais, a lesbianes o a transsexuals, o són més, diguem, més fortes les pressions que poden rebre cadascun dels col·lectius?
Si estudiem les demandes per a aquest tema, que és una mica l'indicatiu que tinc jo per poder veure quin tipus de demandes arriben als tribunals, sobretot estan arribant moltes en l'àmbit de les lesbianes. Això vol dir que d'alguna manera es produeix una discriminació múltiple, i això no té només l'efecte de que s'acumulen els dos tipus de discriminació, sinó que es produeix un efecte multiplicador. Vol dir que no només en el que és l'entorn de treball, sinó en l'accés al treball és molt més difícil, i per tant moltes dones es queden fora, les lesbianes, doncs són, generalment n'hi ha molts prejudicis al voltant, no diguem-ne ja respecte als transsexuals, i doncs això sí que genera una discriminació múltiple que impedeix a aquestes persones l'accés al mercat laboral. És el que es coneix com a exclusió social, no tan sols discriminació, sinó que produeix efectes més enllà del que és una pura i simple, entre cometes, discriminació. Va més enllà i produeix exclusió. Darrerament es comenta que, igual no en tots els àmbits és igual, però diguem que d'alguna manera aquells lesbians estan relativament acceptats socialment i són els transsexuals els que patirien més discriminació, més incomprensió. Seria així també en l'àmbit laboral, i en quins casos es veuria reflectit? Jo crec que els transsexuals són un col·lectiu que està molt afectat per aquest tipus de discriminació múltiple, i indubtablement, si veiem xifres, veiem la quantitat de transsexuals que es veuen abocats a practicar la prostitució. Això vol dir que és perquè no poden accedir a un lloc de treball en condicions d'igualtat, i han d'anar per aquest tipus de treballs, doncs, per dir-lo d'alguna manera, treball, perquè és que estan molt, molt patint aquestes situacions de discriminació múltiple i d'exclusió social. I en aquest sentit també n'hi ha molta jurisprudència, fins i tot que ha arribat al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, d'acomiadaments de transsexuals. En el moment del procés, sobretot, que és més visible, no? En el qual es produeix la reassignació de gènere, molts d'ells sofreixen les conseqüències de la discriminació a través de l'acomiadament. Se'ls acomiada. Siguin administratius en una escola, com va ser el cas d'aquest que dic de l'acord del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. En fi, tenim diversos casos de discriminació per aquest motiu, i sempre el tret diferencial és que en el moment del reassignament és quan l'empresari, doncs, casualment, entre cometes, acomiada aquesta persona. Hi ha hagut casos de discriminació per part de famílies homoparentals o lesbiparentals? És a dir, que hagin demanat permisos per cuidar els nens, o per fer el matrimoni, el permís corresponent de vacances o permisos familiars? Hi ha hagut casos que contemplen aquesta possibilitat? Sí que moltes vegades les lesbianes o els homosexuals es veuen abocats a que els tribunals posin una mica d'ordre en el que és una normativa de permisos de maternitat i de permisos parentals que està més pensada per parelles heterosexuals. Llavors, el que estan els tribunals és corregint una mica aquestes qüestions, donant, per exemple, la possibilitat. Recordo un cas d'unes lesbianes que, clar, la mare biològica ja havia gaudit del permís per maternitat en el seu moment. En el moment en el qual la parella d'aquesta dona va adoptar la nena, va demanar el seu permís per maternitat, per adopció, i li van denegar perquè l'altra persona ja havia gaudit del permís. Per tant, ella no tenia, segons la Seguretat Social, dret a aquest permís, i els tribunals li van donar la raó dient que en el moment en el qual ella és titulada aquest dret per haver adoptat la nena, doncs tenia dret a gaudir del permís. Però generalment el que succeeix amb les parelles homosexuals és que els costa més gaudir dels drets, perquè un dret que pugui tenir una parella heterosexual que li ve donat simplement perquè la normativa així ho contempla, doncs en el cas d'una parella homosexual li toca, no?, batallar per aquest dret davant dels tribunals.
I finalment, este ve també temes de discriminació múltiple, seria quin és, bueno, una mica explicar el concepte i també quines implicacions sobretot ens interessa referides al que seria el col·lectiu LGTB. Si dins del col·lectiu LGTB hi ha gent que tinga, quines són les situacions de discriminació múltiple. La discriminació múltiple és un concepte que es va elaborar des de la doctrina dels Estats Units partint del que era les dones afroamericanes, és a dir, qui va dissenyar aquest concepte, que va ser Kimberlé Crenshaw, era una activista afroamericana que va lluitar pels drets civils de les persones afroamericanes, però que en un moment donat es va adonar que no era el mateix la discriminació que sofria un afroamericà que una afroamericana. I llavors va construir tot aquest tipus de discriminació múltiple o interseccional. Això es va rebre en la Unió Europea, sobretot en la vessant de gènere. No? Com aquí a la Unió Europea s'ha treballat més la discriminació per raó de gènere, doncs quan ha arribat també aquest concepte de discriminació múltiple s'ha focalitzat molt en el cas de les dones que sofreixen molt més aquest tipus d'atacs per ser dones i lesbianes o per ser dones i discapacitades o per ser dones i gitanes. En fi, té moltes vessants. Com afecta al col·lectiu de transsexuals, bisexuals, homosexuals? Doncs pues el que passa bàsicament és que moltes vegades es queden en un moment anterior a l'entrada en el mercat laboral. Per causa de la seva orientació sexual, les dones lesbianes, com he dit abans, doncs, ni tan sols arribarien a tenir opció a l'entrada en el mercat laboral perquè n'hi ha una mica més de prejudicis en aquest sentit per part de l'empresariat, que és un empresariat com molt més tradicional, i això doncs, en un moment donat ho pugui veure com una qüestió que no vol a la seva empresa, per el que puguin pensar la seva clientela, que puguin pensar els tercers, no? Potencials consumidors, quan en realitat el que vol el consumidor o el client és que li atenguin bé, li atenguin d'una manera professional i en realitat les qüestions privades de l'orientació sexual importen ben poc. Però els prejudicis socials aquí es nota que segueixen molt anclats en la societat.